Veïns i entitats es van posicionar a l'audiència pública en contra de la modificació del pla d'usos. Van demanar al districte que l'aturés i que iniciés un procés participatiu en el que es tingués en compte les possibles conseqüències de la modificació. Eh, els barris hi ha veïns. Aquests veïns no tenen les necessitats cobertes, perquè ho he dit a ventilació, eh, i l'únic que portarà tot aquest pla d'usos és misèria pels veïns ens condemna a patir més hotels, més apartaments turístics, més ocupació de l'espai públic per l'espai de les terrasses. Ara mateix amb aquesta modificació de no veiem la possibilitat de que s'està recolzant el comerç de proximitat. No ha tingut eh, participació, per molt que la senyora Oms digui el contrari, jo ho sento, alguna participació sí que, sí que ha tingut, òbviament, el Partit Popular, i als empresaris, i si no només cal veure qui es veu reflexat en aquest pla proposat. I està vostè aconseguint unes eh unes aliances i una i unes posicions comunes bastant sorprenents, dir, està aconseguint que tothom, excepte el Partit Popular, estigui en contra del pla que vostès estan proposant. La regidora va insistir que ha estat un document consensuat que busca l'equilibri entre veïns i turisme. Tot el que ha acabat sent aquesta modificació és resultat de converses, d'opinions, de suggeriments de totes, amb aquesta intencionalitat evident, equilibri, de continuar amb la vida veïnal i amb la vida eh, turística. Les entitats es van mostrar decebudes amb la resposta de la regidora i van anunciar que començaran una recollida de signatures en contra del pla.